Benvinguts al Mataró al dia d'aquest dijous 26 de març, un programa informatiu que fem en directe per Mataró Ràdio i Mataró Televisió i que centrem bàsicament en l'afectació i les conseqüències de la pandèmia del coronavirus. Repassem, doncs, quins són els temes més destacats del dia. L'Hospital de Mataró registra 13 morts i 84 pacients ingressats per coronavirus. Pel que fa als professionals de l'hospital en aïllament, la xifra baixa lleugerament i ara mateix n'hi ha 143. L'Ajuntament de Mataró reforça alguns dels serveis relacionats amb la neteja de la via pública i la desinfecció, com per exemple els contenidors, però també vol contractar una empresa per netejar zones més sensibles. L'Ajuntament no cobrarà la quota mensual de les 9 escoles bressol municipals mentre duri l'estat d'alarma pel coronavirus. Ho ha comunicat la direcció d'ensenyament a les famílies que tenen inscrits els seus fills en alguns d'aquests centres. La Nacional 2 aplegarà més de 5.000 ciclistes el proper 4 d'octubre quan rebi els inscrits a les dues proves de triatló de llarga distància. El coronavirus fa reorganitzar el calendari d'algunes proves que la marca Ironman organitza arreu del món, com per exemple la 70.3 al Maresme. Com cada tarda, comencem aquest informatiu repassant la situació de l'Hospital de Mataró. Les xifres de persones afectades pel coronavirus al centre hospitalari no paren de créixer. I és que avui ja eren 13 les persones mortes i 84 el nombre d'ingressats. Unes dades que van d'acord amb la resta de Catalunya. La previsió és que els casos continuïn augmentant durant els propers dies. Creix fins a 13 el nombre de persones mortes per coronavirus a l'Hospital de Mataró. En les últimes 24 hores s'ha produït una mort més per aquest motiu, passant de les 12 comptabilitzades ahir a un total de 13. Per altra banda, augmenta també considerablement el nombre de persones ingressades pel Covid-19. Ara en són 84, 19 d'elles a l'UCI. Això són 17 persones més ingressades respecte al dia d'ahir, quan la xifra era de 67. Pel que fa als professionals de l'Hospital de Mataró, en aïllament, la xifra baixa lleugerament i ara mateix n'hi ha 143. Tots ells es troben aïllats per dos supòsits, per haver estat en contacte amb un cas positiu sense l'equip de protecció individual o per haver presentat símptomes. I pel que fa al nombre de denúncies per l'incompliment de l'estat d'alarma, aquest segueix creixent. Ahir la policia local va efectuar 60 noves denúncies, la majoria per persones que deambulaven pel carrer sense motiu autoritzat. En el que portem d'estat d'alarma, el cos policial ja ha interposat gairebé 500 denúncies administratives. Segueixen augmentant el nombre de denúncies administratives interposades per la policia local per vulneracions de l'estat d'alarma. Durant el dia d'ahir van ser 60, de les quals 50 van ser a persones que deambulaven pel carrer sense motiu autoritzat. També es van interposar 8 denúncies per circular amb vehicles per la via pública sense motiu autoritzat i 2 a persones que es trobaven reunides en parcs tancats al públic. En total, des del 14 de març, la policia local ja ha efectuat 496 denúncies administratives. Recordem que aquesta setmana, a més, el cos policial també va tramitar una denúncia judicial a una persona que portava acumulades diverses denúncies administratives. D'altra banda, durant el dia d'ahir, la policia local també va realitzar 375 identificacions, 53 menys que el dia anterior. A diferència del que ha sigut habitual aquesta setmana, es van fer més identificacions a vehicles que a persones. Concretament, es van fer 319 identificacions de vehicles i 56 de persones. Comparant aquestes dades d'ahir amb les de dimarts, s'observa que les identificacions a vehicles han crescut un 25,6% i, en canvi, les identificacions a persones han caigut gairebé un 68%.
Des d'ahir, l'Ajuntament de Mataró ha reforçat alguns dels serveis relacionats amb el manteniment de la via pública, com per exemple la neteja i desinfecció dels contenidors, però també vol contractar una empresa per netejar zones més sensibles. D'altra banda, també reorganitza alguns serveis com el de recollida de la brossa o neteja de carrers i l'únic que es veu reduït és el de recollida de brossa comercial que s'adapta als comerços actualment oberts. L'Ajuntament de Mataró ha reforçat diversos serveis relacionats amb la neteja de la via pública per atendre les prioritats de desinfecció d'aquells espais que són més sensibles a possibles contagis amb l'objectiu de combatre la transmissió del coronavirus. En aquest sentit, s'ha reforçat la neteja i desinfecció de les tapes dels contenidors per minimitzar el risc de les superfícies de contacte. Els treballs suposen la neteja amb aigua i sabó i la desinfecció amb un bactericida. L'Ajuntament també ha iniciat els tràmits per contractar una empresa especialitzada i autoritzada pel Ministeri de Sanitat que reforçarà la neteja i desinfecció en aquells espais de la via pública que són més sensibles, ja sigui perquè es preveu més circulació de possibles persones afectades o portadores del coronavirus o per població de més risc associat. Estem parlant de centres sanitaris o de les residències de gent gran, de zones de concentració de públic amb els entorns de mercats o superfícies de més contacte amb les botoneres dels semàfors, entre d'altres. Per altra banda, es mantenen al 100% el servei de recollida de la brossa domiciliària i de recollida de voluminosos, l'atenció als possibles desbordaments de contenidors, el buidatge de papereres, la neteja dels carrers dos cops per setmana i l'atenció a les incidències a través de l'APP Mataroneta. També s'han establert serveis de reforç puntuals per atendre incidències de demanda dels serveis d'espais públics. El mateix estat d'alarma i el fet que la majoria de comerços estiguin tancats fa que altres serveis com la recollida de la brossa comercial s'hagin reduït per atendre només aquelles activitats autoritzades. I parlem ara de mobilitat i transport, i és que Rodalies de Catalunya oferirà el 66% del servei els dies laborables. Pel que fa als dissabtes i festius, l'oferta es reduirà a la meitat respecte del servei habitual. En els darrers dies, la demanda ja ha disminuït un 95% per aquest motiu i amb la voluntat de complir amb el nivell d'ocupació recomanada per les autoritats sanitàries, que és d'un terç de la capacitat màxima, es redimensiona el servei. A hores d'ara es desaconsella viatjar excepte per raons inajornables o d'extrema necessitat. La línia RG1 comparteix recorregut amb els trens de R11 i la línia del Maresme, la R1. A les línies R7, RG1 i RT1 no es prestarà servei. Els usuaris de la línia RT1 disposen de serveis en les línies R14, R15 i R16 per desplaçar-se entre Tarragona, Vilaseca i Reus. A la línia R7, la Universitat Autònoma de Barcelona està tancada i la resta d'estacions estan ateses per la R4. Pel que fa a Renfe, i amb els mateixos motius, es redueix la seva oferta de serveis comercials d'AVE i de llarga distància del 50% actual fins al 30%. I atenció a les famílies que tenen inscrits els seus fills a alguna de les 9 escoles bressols municipals. El Consistori Mataroní ha anunciat que, mentre duri l'estat d'alarma, no cobrarà la quota mensual. Així doncs, de moment, les famílies no hauran d'abonar la quota del mes d'abril i, pel que fa a la del mes de març, l'Ajuntament retornarà la meitat una vegada s'acabi l'estat d'alarma. L'Ajuntament de Mataró no cobrarà la quota mensual de les 9 escoles bressol municipals mentre duri l'estat d'alarma pel coronavirus. Així ho ha comunicat la Direcció d'Ensenyament a les famílies que tenen inscrits els seus fills en alguns d'aquests centres educatius. Segons la Direcció d'Ensenyament, es paralitza el cobrament del preu públic de les llars d'infants fins que acabi l'estat d'alarma, un període decretat pel govern espanyol el passat 15 de març i fixat de moment fins al proper 11 d'abril. Per tant, l'Ajuntament de Mataró no cobrarà la quota d'abril, però tampoc la part proporcional al mes de març sense activitat lectiva, incloent-hi el dia 13, que és quan la Generalitat va ordenar el confinament de tots els estudiants catalans. El consistori retornarà aquests diners ja cobrats en la propera factura que emeti. A causa del coronavirus, l'Ajuntament tampoc no enviarà a cobrament a l'abril els preus públics domiciliats de l'Escola Municipal de Música de Mataró, l'Aula de Teatre, el Sorrall o la Piscina.
piscina municipal, una llista d'equipaments però que el consistori encara ha de completar. Pel que fa als imports a retornar corresponents al mes de març, tant els preus públics com les taxes es calcularan quan acabi l'estat d'alarma. I no deixem de banda l'Ajuntament, perquè recentment s'ha adherit al manifest de diversos ens locals que dona veu a les demandes del món local català davant l'actual crisi del coronavirus. En aquest text s'hi recullen peticions d'àmbit sanitari, econòmic i s'hi destaca la importància del confinament estricte per així trencar la cadena de transmissió del virus. L'Ajuntament de Mataró s'ha adherit al manifest conjunt acordat per l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, l'Associació de Micropobles de Catalunya i la Federació de Municipis de Catalunya per exposar la posició i les demandes del món local català davant l'actual moment de dificultat. En el manifest s'afirma que la principal prioritat ha de ser tallar de forma efectiva la cadena de transmissió del virus i que per aconseguir-ho cal un confinament estricte. Cal que tothom es quedi a casa seva, diu, amb l'excepció només d'aquelles persones que treballen en serveis establerts com a essencials. Des del text acordat pels ens locals de Catalunya, també es demana a les administracions supramunicipals que les mesures que s'estan prenent a curt termini tinguin com a eix central i com a prioritat la salut de les persones, en especial les més vulnerables al virus. I demanen l'adequació de les infraestructures sanitàries per tal que el personal dels centres hospitalaris pugui desenvolupar la seva tasca amb garanties. Finalment, el manifest també insisteix en que cal legislar per crear les condicions idònies perquè els autònoms, les petites i mitjanes empreses i en general el teixit productiu del nostre país puguin tenir un horitzó de recuperació ràpida amb els menors costos possibles. Es donarà compte d'aquesta adhesió al manifest en el pròxim ple que se celebri després de superar la crisi del coronavirus. Convocatòria d'aquest ple extraordinari. Hem parlat de diverses iniciatives solidàries que aquests dies s'esforcen per abastir hospitals, personal sanitari i persones vulnerables de material de protecció. Un exemple és la comissió de Setmana Santa, que ja n'ha fet més de 800 a partir de la vestimenta que utilitzen per aquesta festivitat. La Hermandad Nuestro Padre Jesús Nazareno y Nuestra Señora de la Esperanza ha pres la iniciativa de confeccionar mascaretes a partir de les túniques, capes i vestimenta que utilitzen per Setmana Santa, una idea que ha volgut donar resposta a la campanya Joc Tu per Donar del Servei Català de la Salut i que també n'ha fet ressò el Consorci Sanitari del Maresme. José Luis Ordóñez, president de la Hermandad, explica que a través de la Comissió de Setmana Santa s'ha fet una crida a totes les cofradies i moltes d'elles també s'hi han sumat. De fet, ja han repartit 800 mascaretes y segueixen treballant per fer-ne més. Estuvimos pensando y dándole vueltas de qué manera podíamos ayudar y la manera que se nos ocurrió fue esta, aportando el material que nosotros teníamos de túnicas, capas y verdugos, que era el adecuado para realizar dichas mascarillas. A través de la Comisión de Semana Santa, donde componemos todas las hermandades de aquí de Mataró, pedimos ayuda y muchas hermandades se han volcado, así como el Santo Sepulcro, la Hermandad de la Soledad, el San Cristo de la Agonía. Tenemos a las hermanas carmelitas de aquí de Mataró que también nos están ayudando a coser. En un momento hemos repartido unas 800. Aquestes mascaretes les han donat a geriàtrics i centres de dia, un dels col·lectius més vulnerables. El personal sanitari necessita mascaretes homologades. La resposta, diu Ordóñez, ha estat molt bona. Nosotros estábamos en contacto con el Hospital de Mataró, con el cual tuvimos una reunión ayer por la mañana, ¿de acuerdo? Y nos comentaron que por tema de material homologado, mejor que ese tipo de mascarillas se lo repartiéramos a geriátricos, residencias de día, centros de mayores, etcétera. Entonces es lo que hemos hecho. Pues la respuesta, como se pueden imaginar, es de agradecimiento, porque en estos días lo que tenemos que hacer es ayudarnos los unos a los otros. Ordóñez ha explicat que després de la confecció de totes aquestes mascaretes ja s'estaven quedant sense teixit, però dues empreses mataronines, Regal Artesania i Teixit Rosdan, els han facilitat més roba i gomes. Es demana que les mascaretes casolanes es facin amb materials hidròfugs que expulsin la humitat, com samarretes o fundes de coixí. Algunes empreses, com la mataronina Mamis & Minis, han vist reduïda notablement la seva activitat habitual durant les últimes setmanes. És per això que també han optat per dedicar els seus esforços a la solidaritat.
Mamis & Minis, una botiga online amb seu a Mataró, dedica els seus recursos a la producció de mascaretes, una empresa que habitualment es dedica al calçat infantil i que amb la crisi del coronavirus ha decidit destinar els seus esforços a posar el seu gra de sorra per ajudar en la manca de material de protecció. Sumen esforços amb dues empreses del sector, Green Corners i la també catalana Ninona Handmade, i cercant la col·laboració de voluntariat, ja han donat 1 miler de mascaretes a l'Hospital de Mataró. La voluntat és continuar treballant per abastir el màxim de centres i fer arribar la iniciativa tan lluny com sigui possible, sota l'etiqueta Mascarilles del Rescate. Juntament amb una sèrie de marques que tenen negocis online molt similars al meu, hem decidit posar fil a l'agulla i crear una iniciativa per posar els nostres recursos, els recursos del dia a dia de la nostra feina, a l'abast d'aquesta primera línia de front que són els sanitaris. Sabem que els recursos comencen a escassejar i en aquest cas nosaltres hem volgut centrar els nostres primers esforços en les mascaretes. La iniciativa s'ha posat en marxa aquest divendres i diumenge Mamis & Minis ha pogut anunciar una millora en la seva proposta, material per confeccionar mascaretes FPP2, un grau de protecció que permetrà que, tot i no ser homologades, siguin aptes per l'ús de professionals sanitaris o personal en contacte amb positius. La producció d'aquest material específic per contacte amb persones infectades anirà en paral·lel a la confecció per part dels voluntaris de mascaretes més bàsiques que poden servir per protegir persones vulnerables i professionals que no estan a primera línia. Comenten sanitaris, familiars i amics que estan ara mateix trobant-se amb aquesta problemàtica de cara, que les mascaretes s'estan aprofitant i reaprofitant i que, tot i que sabem que les mascaretes de cotó hi ha com un moviment molt contrari a que siguin utilitzades perquè es diu doncs, que no són efectives, des de dins ens comenten que sí, que ara mateix qualsevol recurs creatiu és útil perquè realment no hi ha material. Aleshores, sota el hashtag Mascarilles al Rescate, estem fent una recollida de fons i alhora una recollida de voluntariat. En cas de no poder participar de la iniciativa Cosint Mascaretes, aquestes marques del sector tèxtil han obert una recollida de fons a través de la plataforma GoFundMe.com. La Nacional 2 aplegarà més de 5.000 ciclistes el proper 4 d'octubre quan rebi els inscrits de les dues proves de triatló de llarga distància. El coronavirus ha fet reorganitzar el calendari d'algunes proves que la marca organitza arreu del món, entre elles la versió 70.3 amb el Maresme com a protagonista. No hi ha prova que quedi al marge del coronavirus i el gegant del triatló de llarga distància Ironman també està suspenent o ajornant les proves que es veuen afectades arreu del món. En el territori espanyol, l'Ironman Spain organitza les dues proves amb sortida i arribada des de Calella, així com altres competicions d'arreu de la península. Vista la impossibilitat i les dificultats de preparar les proves, ha decidit posposar l'Ironman 70.3 Barcelona, així com les proves de Marbella i Mallorca, que s'havien de celebrar entre abril i maig. Les tres es disputaran al mes d'octubre. En el cas del 70.3 Barcelona, la prova que s'havia de disputar el diumenge 17 de maig s'ha posat el 4 d'octubre, el mateix dia que s'ha de celebrar la prova completa. La prova reina i que des de fa mesos té inscripcions tancades. En total seran més de 5.000 els triatletes que, en un sol dia, disputaran una competició o l'altra i ho faran en un mateix circuit, fent més o menys quilòmetres depenent de la cursa on estiguin apuntats. L'empresa organitzadora aconsegueix així tirar endavant amb un nou entrebanc. L'últim havia estat passar la prova del diumenge 1 d'octubre del 2017 el dia abans, el dissabte 30 de setembre, per no coincidir amb el referèndum. Aquesta decisió de no suspendre la competició ha agradat i molt als hotelers calellencs i de l'Alt Maresme en general, que veien perdre l'opció d'avançar la temporada d'estiu després de quedar-se també sense la sortida de la volta. Ara veuran com en un cap de setmana hauran de fer front als més de 5.000 inscrits i els seus acompanyants. El mateix consistori calellenc també concentrarà tots els esforços de personal en un únic cap de setmana. La prova que finalment s'ha cancel·lat i no es disputarà fins al mes de maig de 2021 serà l'Ironman de Lanzarote. Els que estaven apuntats tenen l'opció de transferir la inscripció a l'Ironman de Vichy a França del pròxim 23 d'agost o al de Portugal del 26 de setembre.
L'empresa ha fet pública la decisió de l'ajornament de les tres proves a través d'un comunicat i en els pròxims dies té previst realitzar una roda de premsa per explicar aquestes decisions. Si ahir analitzàvem la situació actual del futsal Mataró, avui farem el mateix amb el Ciutat de Mataró. L'altra entitat de futbol sala de la capital maresmenca explica com està passant aquests dies de confinament. Sense possibilitat de mantenir la vida de pavelló, entrenaments i partits, el Ciutat de Mataró, com la gran majoria de clubs, ha apostat per seguir mantenint el vincle amb jugadors i aficionats de l'única manera possible aquests dies, la virtual. Joan Serra, entrenador del sènior masculí, creu que és important mantenir-se actius a les xarxes. Intentem moure la nostra gent doncs, fent reptes per totes les xarxes socials o fent entrevistes a gent del club per distreure també als nostres socis i a més gent que ens segueix. S'ha reduït això a més un treball de xarxes socials que del que podem fer. És mobilitzar els nostres entrenadors doncs que es cuidin dels seus grups i sobretot doncs per les xarxes, anar fent algunes entrevistes i anar fent algunes cosetes per intentar distreure la gent, que és el que penso que ara s'ha de fer. De moment esperen veure com avança la situació per acabar de determinar la temporada. Les primeres mesures que han pres han estat la de mantenir aquest mes la paga als entrenadors, alhora que ja estan començant a cancel·lar tornejos previstos. Una de les mesures que hem pres és que l'ajuda que donem als nostres entrenadors el mes de març es anava a mantenir, perquè alguns ja havien fet desplaçaments, ja havien fet alguns treballs, s'han suspès ja torneigs que anàvem a fer per recaudar diners pel juvenil, per als viatges que tenen a Tarragona i a Lleida, s'han suspès o es suspendran en breu el que són els campus de Setmana Santa, perquè ja ens estan dient que l'11 d'abril, fins l'11 d'abril de moment, estarem confinats. Jo penso que serà una miqueta més. Pel que fa a la vessant econòmica, el Ciutat no hauria de patir tant com d'altres entitats per tractar-se d'un club sense afany de lucre i creuen, de fet, que podran mantenir-se. Des del Ciutat es vol ajudar a les famílies suspenent les quotes mensuals. Com que som un club sense ànim de lucre, el que cobrem o les quotes que tenim són per pagar partits, per pagar àrbitres i per les ajudes aquestes que donem pels desplaçaments i això, doncs al no haver-hi gastos també implantarem que a partir de ja, pràcticament s'ho ha d'acabar de parlar, però el mes d'abril farem un comunicat durant, doncs, on diem que suspenem els cobraments de la gent fins no ho ha vist, fins que almenys podem tornar a començar. Pensem que hi haurà gent que s'ha trobat amb ERTEs i que s'ha trobat amb coses que supondran això sí una pèrdua de diners. Pensem que les famílies perden més diners o l'afectació econòmica serà per ells, amb la qual intentarem ajudar amb tot el que sigui possible al nostre abast. Més enllà d'aquestes mesures i com la resta de la societat, només els queda una cosa, esperar. Des de Mataró Audiovisual, com bé saben, hem adaptat la nostra programació i hem instaurat diferents mesures de seguretat per garantir el servei essencial que oferim. Després de dues setmanes aplicant aquestes mesures, volem aprofitar per agrair-los la seva confiança. Les dades d'audiència estan millorant dia rere dia i el seguiment a les nostres xarxes socials també està notant un creixement molt significatiu. És per això que, de nou, en nom de tot l'equip que fa possible els diversos programes d'aquesta casa, volem donar-los les gràcies per creure en nosaltres en una situació com l'actual. Mataró Audiovisual s'ha hagut d'adaptar a la situació excepcional que es viu arreu del món per la crisi del coronavirus i ho ha fet tant a nivell informatiu pel que fa a les mesures de seguretat i higiene que cal prendre aquests dies per seguir treballant i informant del que passa no només a Mataró. Són
Així, des que va començar la crisi i en concret des que es va detectar l'estat d'alarma, fins ara els serveis informatius d'aquesta casa han vist recompensada la seva feina amb unes dades d'audiència que milloren dia rere dia. Les visites al nostre web mataroaudiovisual.cat s'han incrementat en el que portem d'aquest mes de març en uns 10.000 usuaris respecte al febrer, i el mateix ha passat amb les xarxes socials del mitjà, com Facebook, Twitter o Instagram, cada dia amb més seguidors i interaccions dels seus usuaris. Una dada que ho demostra fa referència a Mataró Televisió. Des de l'inici de la crisi, l'audiència s'ha doblat en 30.000 espectadors en relació a principis de març, aplegant un major nombre de visualitzacions els caps de setmana. El dissabte 14 de març, per exemple, la cadena va arribar gairebé a 63.000 espectadors. Anem acabant abans, però repassem els temes més destacats del dia d'avui. L'Hospital de Mataró registra 13 morts i 84 pacients ingressats per coronavirus. Pel que fa als professionals de l'hospital en aïllament, la xifra baixa lleugerament i ara mateix n'hi ha 143. L'Ajuntament de Mataró reforça alguns dels serveis relacionats amb la neteja de la via pública i la desinfecció, com per exemple els contenidors, però també vol contractar una empresa per netejar zones més sensibles. L'Ajuntament no cobrarà la quota mensual de les 9 escoles bressol municipals mentre duri l'estat d'alarma pel coronavirus. Ho ha comunicat la Direcció d'Ensenyament a les famílies que tenen inscrits els seus fills en alguns d'aquests centres. La Nacional 2 aplegarà més de 5.000 ciclistes el proper 4 d'octubre quan rebi els inscrits a les dues proves de triatló de llarga distància. El coronavirus fa reorganitzar el calendari d'algunes proves que la marca Ironman organitza arreu del món, com per exemple la 70.3 al Maresme. I fins aquí l'informatiu. Gràcies per la seva atenció i confiança. Com els explicàvem, el Mataró al dia presenta un format especial aquests dies centrat en la pandèmia del coronavirus. A més, el fem seguint les mesures de seguretat i prevenció respecte a la propagació del virus que també portem a terme des de Mataró Audiovisual. Recordin que per estar alerta de qualsevol informació poden seguir-nos a través de les xarxes socials sota el nom de Mataró Notícies o al web www.mataroaudiovisual.cat. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 7 de la tarda. Que acabin de passar un molt bon dijous.